Avui al Persona Infiltrada som a Cabrera de Mar, amb una família que reuneix el millor de la cultura catalano-alemanya. I jugarem amb un convidat que sap portar la gent per on ell vol, l'Eloi Vila. Som-hi! Bueno, o com diuen en alemany, auf geht's! Preparat? Endavant! Que m'heu explicat només arribar que us vau conèixer amb un nit loca. El tio és bastant cabronet. Salou. Sí? No cola. I el puc veure o...? No. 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 Tot el que explica és coherent i, per tant, he dit discurs après. O potser és un parall. Mai havia fet una cata de peus, no? Ja m'hi ha passat olímpicament. I jo crec que això ha sigut clau. Aquesta família són pura estratègia, és que és molt fort. Jo tinc una miqueta por, eh? Cuidado. Ara sí que es caixa o faixa. Estic navegant. Ein, zwei, drei, Polizei. Un pare, una mare, una àvia, una neta i un nen. Som els Ballesterhens, una família amb arrels germàniques i esperit mediterrani. Però un d'ells és la persona infiltrada. Moltes ganes. Benvingut. Periodista, guionista, escriptor, també presentador del programa del cotxe, que a mi m'encanta. M'has de convidar un dia, eh? Quan vulguis. Mires agenda i cap al cotxe. Com ho portes, això? T'agraden els llibres de detectius? Ets bo quan algú et menteix? M'agrada molt la novel·la negra i crec que no sóc bo quan em menteixen. Però avui em superaré, perquè vinc amb moltes ganes. Saps que passades 12 hores amb una família, hi ha un membre que és una persona infiltrada. Si tu encertes qui és, un dels nostres espectadors guanyaran 5.000 euros i serà fan teu, follower i de tot per sempre t'estimarà. Anem a conèixer qui és la família i anem a veure perquè hi ha algú que no hauria de ser-hi. Soc el Jordi, el pare de la família. Soc creatiu, m'agrada jugar a despistar i no suporto perdre ni el dòmic. Jo soc l'Estefi, la mare. Tinc molta energia positiva, sobretot quan cuino el Mamo Kuchen. Soc la Gunhild, l'àvia. M'agraden molt les activitats culturals i encara dono classes d'alemany. Soc la Laura, la neta. Vull ser directora i actriu i el que més m'agrada és gaudir de la vida. Jo soc el Max, el net. Soc molt bon als esports i m'encanta el bàsquet. Eloi, el programa està a punt de començar. T'he de demanar, sisplau, que em donis el teu mòbil, perquè no ens refiem de tu. Jo t'he de demanar que no la paguis, perquè tinc 3 fills. Si truquen i qualsevol cosa t'avisem. Tens 12 hores per conviure amb aquesta família. Segueixes aquest carrer, arribaràs a casa d'ells. És la família Ballesterhens. Ballesterhens? Sí. Que veiem? Vinga, moltíssima sort. Ens veiem després, Eloi. Adéu, que vagi bé. Anem-hi. Ara sí, comença el compte enrere. D'aquí 12 hores, l'Eloi haurà de mullar-se i escollir algú. Vosaltres, des de casa, també podeu participar a través de l'app de TV3. I si l'Eloi encerta qui és la persona infiltrada, sortejarem els 5.000 euros entre tots els que hagueu encertat. Ara sí, comença el concurs. Hosti, Ballesterhens, això vol dir que algú de la família és d'aquí i algú altre, Hens, deu ser de fora. Som-hi, som-hi, família Ballesterhens. Som-hi. Qui serà? Qui serà? Hola! Qui és aquest? Hola! Què tal? Com anem? Jo diria quan he entrat, no m'han conegut, eh? La meva sogra i la meva dona, ni idea, ni idea, ni idea. Kein Ahnung, però bueno, he dissimulat. Tu com et dius? Eloi. Eloi. Sí. El famós es diu Eloi. No sé, pensava que em portarien un actor famós, jovenet, guapo. Michael Phelps, Kevin Durant, Roger Federer. No, no m'he decebut, la veritat. Home, una mica sí. I tu, ets actor? Jo soc periodista. Periodista? Sí. El tio té molts recursos. Està acostumat a preguntar i a averiguar. El que passa és que nosaltres també som bons. Com et dius? Jo, Max. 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 Encantat. Encantat. I tu? Jo, Laura. I jo sóc el Jordi. Tu ets el Jordi. I vosaltres sou de...? Jo sóc la Guni. Sí? Guni, sóc d'Alemanya. Alemanya. Sí, sí. També ets Alemanya. La meva mami. La filla. I vosaltres sou parella? O no? No. No. Ells.
És el pitjor que li podrien dir al meu pare. El tio és bastant cabronet. Perquè al meu pare li encanta que li diguin que jove estàs, que guapo. Perquè sóc tan sexy. Que l'he vist molt jove, eh? No és que t'hagi vist gran a tu, eh? Que l'he vist jove amb ell, eh? Podria ser el gigoló de la Guni. Ja m'agradaria. Ja veus, Guni, que t'he vist molt jove, eh? Sí, moltes gràcies, eh? Aquesta nit el meu pare es tirarà per un pont. Oh, Estefi, la coneixes perquè ve aquí de vacances? Vens aquí de vacances i us coneixeu o no? I dic, va, a jugar. L'Estefi i jo ens coneixem de Salou, una noche loca. Home! Ah! Home! Va, qui l'explica? Jo l'explico. La Laura, va, explica Noche Loca. Ai, sí, tu! Està molt bé que els fills expliquin les noches loques dels pares. Ella va sortir a festa amb la seva millor amiga i ella estava amb els seus amics. Llavors... Bueno, vam anar a sopar, es va tirar damunt a fer-me dos petons. Un impuls natural. A continuació, no sé saber. No vull ni imaginar-me, que vull això del meu cap, ja. I així es van conèixer. La Laura és molt llarga i ella ha decidit, si han d'explicar la nit boja a ells, ha pensat que aquí un dels dos la cagarà i els salvo jo, no? El que m'ha fet és enfocar-me cap a l'Estefi. Estefi, enfoco cap aquí. El 69 ja vas venir aquí. Sí. Veu venir plegades, aquí. O sigui que jo... No, ella va néixer després. Després. Ella és catalana, ja. Quina mania tinc a fer-la gran i a tu jove, eh? No, perquè vaig allò que et vaig dient els anys i, escolta'm... Estefi. Vieja. Jo. Vieja. Bueno, no li he dit vella, he fet una broma que em servia d'estratègia de reacció. Està punxant. Es fa una miqueta el tonto, jo crec. Però amb tot el carinyo del món, eh? Vosaltres quants anys teniu? Jo 17. Jo 19. Sou germans. Som germans. Home, s'us nota, eh? Tenen el mateix nassarró. Sí, no? No s'assemblen en res. I mare i filla... Potser no. Potser no. Va, ensenyeu-me la casa. Jo? L'Estefi, va. Estefi. Estefani. Mira, jo quan he arribat m'ha cantat la Guni, perquè he pensat que era molt simpàtica, no? I l'Estefi, bueno, d'entrada... Ja he també pensat Guni, Estefi. El Max i la Laura són clavats. Per tant, difícilment un serà l'infiltrat. I el Jordi, molt callat, però és supercreïble. A l'Eloi se li dona bé a investigar, el cabron. Aquesta és la nostra habitació. Molt bé. Foto dels fills i de la mare, no? Aquest cartell està aquí fora, a l'entrada. El cartell que hi ha darrere, no? Sí. És raro que no tingui una foto d'Alemanya, no? Que us la heu fet aquí. Com que l'haguessin fet ahir i l'han col·locat allà, no? Quants anys tens, recordo-m'ho, que no... Abans m'ho has dit i no me'n recordo. 49. No, 49. Crec que no ho he dit. 49. 49. Que ara me posaves més vella que la meva mare. És estratègia, Estefi. Però quan hem entrat a l'habitació, estava una mica distant, allà. Una miqueta. Sí. Això és el lavabo? Aquí? No, el lavabo ara t'ensenyo. Aquí és l'armari, com si haguéssim. Un vestidor... Sí. I el puc veure o...? No. No el puc veure. Perfecte, perquè només hi ha roba el Jordi. He vist aquí un quadre molt xulo. És bo, no? Doncs, a veure, què ho diguis, per l'any o...? Per l'autor. Hi ha un quadre de l'Opisso penjat a l'habitació. L'Opisso és un molt bon pintor i dibuixant i tant. La veritat, no ho coneixia. I l'Estefi m'ha semblat que no sabia que tenia un Opisso penjat a l'habitació. Potser l'Eloi m'ha donat una alegria, dient-me que és algú important. Opisso. L'Opisso, ni idea. Keine Ahnung. Me descobriràs alguna cosa si em dius que és bo. És preciós. Això sí, és preciós. És bo i preciós. Molt bé. Jo a l'habitació no he estat gens tranquil·la. Gens. He pensat, al Jordi li heu col·locat aquí una alemanya... I Eloi, per cert, no és tan car perquè és una litografia. Va, ensenya'm, Max. Què és aquesta alçada? Estic assegut a la taula, no me n'havia adonat, eh? I aquesta és la meva habitació. Home, en Marc Gasol. Sí que ho veig, sí que ets aficionat al bàsquet. No, sí.
M'ha semblat tot molt ben posat a l'habitació del Max. I aquestes revistes? Això són Gigantes del bàsquet? Aquestes revistes, sí. I ara no la fan, aquesta revista? No. Sí, no. No? Sí. Jo diria que no. No? Ah, doncs jo crec que sí. Clar, i al veure que dominava tant, jo m'he sorprès. O sigui, de quin any és, això? Ah, no, no, això són de fa un any, com a màxim, eh? En un any, totes aquestes revistes? Mm. Molt bé, molt bé. Sospita. La revista li regala la meva sogra i el Max la llegeix, té tota la col·lecció. Jo crec que aquesta no és la seva vida, senyor. No, perquè això és com d'un... d'un nano més gran. I tu t'està buscant, sí, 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 t'està buscant, sí, sí, bastant. Però heu de sí, jugar amb això. Sí. Jo tinc una miqueta por, eh? Sí, però tranquil·litat. Ara mateix, el Max és el qui menteix. La teva habitació? Sí. La teva habitació. Bastant més buida que la del teu germà, eh? Està buida, està buida, està buida. Home, però d'adhesius no, eh? No, m'agrada molt, faig col·lecció. Que vas a Menorca? Sí, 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 sí. Jaleos. Jaleos. Saps què són els jaleos? Ah, dels cavalls? Sí. Hi he estat dos cops a Menorca i l'any passat just vaig anar als jaleos i m'he fet una mica la tonta. Per fer home, vas forta, eh? Hemingway. Plató, diàlogos. Clar, la Laura el que he vist és que quadra molt amb la casa, molt amb la casa, amb aquesta casa plena d'art, i la Laura aquest interès creatiu, no? I la lectura, a la fotografia... I llavors em quadra molt. És fàcil deixar de fumar si sabes com? Ja? I ja vols deixar-ho, no? Sí, sí. Molt ben fet. Així m'agrada. A dins de la seva habitació, la Laura m'ha semblat creïble. És escarós. Al fumar. Ah. Hem de vigilar... Ja, fora càmeres. No explicar muchos detalles. El mínim. Bueno. Sí, sí, però no podem ser... No, a veure, sí. Sí. No. Va guanyar la família quedant... No, sí, però no hem de jugar, si bordes. No bordes, no. Mira, aquesta és la meva habitació quan vinc aquí. Preciosa, no? Sí, sobretot a l'estiu, està perfecta, eh? Sí, escolta'm, qui és un apassionat de l'art, aquesta casa? Aquesta bueno, ella, l'Estef, és ella, sí. Jo no, jo... És ella, l'Estef, Estefi, que fa... L'Estef és l'artista. Sí, sí. I llavors és quan he vist, home, però si l'Estef és l'artista de la família i no sap determinades coses, i potser és que no és de la família. Vull dir, des de quan t'has instal·lat aquí? Jo només d'ahir i el cap de setmana. Bueno, moltes vegades vinc per el cap de setmana, sí, no? O una setmaneta, una setmana, vens o... Vens a passar... Sí, sí, per veure la família, sí. Vaig venir ahir i llavors ha com rectificat ràpid, o m'ha semblat que rectificava ràpid, dient, bé, vaig venir ahir i vinc els caps de setmana i vinc sovint els caps de setmana. La meva filla, la Estefi, m'ha dit, parla poc, parla poc. No sé per què. Ich liebe dich, mami. Hòstia, la Guni m'està fent dubtar molt, eh? Jo, després de la visita a les habitacions, crec que la persona infiltrada és, per mi, ara mateix, clarament, l'Estefi. Perquè l'he vist dubtar molt. Jo crec que la persona infiltrada va estar fent molt bé. Perquè realment hi ha connexió i realment està defensant el seu paper a mort. Sí, sí que tinc la sensació que és una casa germànica o que l'Alemanya és viscut aquí, no? Hi ha un cartell que em sembla que fa temps que està penjat, que no l'han penjat ahir. Per dintre també he trobat alguns detalls. Hòstia, no em puc creure que hagin atratzat aquesta casa així, pim-pam, amb un aire tan alemany en un dia, no? Si ho han fet molt bé. Ein Kranz von Bergen, stolz und hoch erhoben, umringt die Heimat, mein Tiroler Land. Un poble d'en vol. Sabes alemà? Diria que no. Ah, no. No feu servir l'alemany, eh? Per despistar-me. Oh. No. Möchtest du ein Glas Wasser? Sí, em passes amb bomba. Ja? Crec que me n'he ensortit. Un nicht bestanden. Alemany de tota la vida d'aquí, del Maresme. Keine Ahnung. I vosaltres el sabeu? Sí. Sí, aviam. Ich heiße Laura, ich bin 19 Jahre alt und ich wohne hier in... Ja. Què et sembla, Max, el que ha dit? És xulo, diria. Va, dispara el teu alemany. Du sprichst auch gut Deutsch. Em costa una mica, la... Ja, ich kann ja. Ein bisschen Deutsch. Fas com jo. Ja et veig, fas com jo. Però tinc la sensació que s'ha posat a pensar un moment, com vulguem dir, a veure com articulo el no saber-ne. No, digues, aquest any el Barça sí que guanyarà la Lliga. Amb alemany. Bueno, aquí ja... Amb alemany.
dieses Jahr, okay? Fes una por, Gunit. Què vinc de Barça, ja? El Max ha fet un sobreesforç de contenció i jo tinc la sensació que l'habitació amb el Max no l'he aprofitat gaire. Necessito més Max, necessito més Max, necessito més Max. Perquè sóc tan sexy. Ara m'heu despistat molt. Ah, sí? Per què? Per què? No, perquè la Laura parla alemany sí, i el Max no. Tens una abuela. Sí, però hi ha un Max també, no? Sí, clar. Aquí hi ha algú raro, ja, però no sé el què. És que amb el primer fas molts esforços. Més esforç que amb el segon. I amb el segon no tant, eh? Sí. Home, bona sortida. Sí, sí, sí. No cola, perquè es porten 2 anys, eh? La Laura en té 19 i el Max en té 17. Per tant, això no cola. I és molt raro que no en tinguin idea d'alemany. A no ser que menteixin. I el Max ha exagerat bastant, perquè en sap més del que ha demostrat davant de les càmeres. Bones, família! Hola! Com esteu? Molt bé. Com ho portes? Tens alguna cosa clara? Home, jo ho tinc bastant enfocat. Sí? Home! Home, al principi tenies una mica insegur, deies, bueno, jo no sé... Ara estàs com... T'has vingut a... Sí, m'he crescut, però ara m'han fet dubtar. Ho tenia molt clar i ara m'han fet dubtar amb l'alemany i... No pateixis, perquè mira, vinc a donar-te una pista. T'has preparat? Sí. Sí? Pista número 1. La família té una mascota, el gos Otto. El convidat pot acostar-lo a tots els membres i veure si els reconeix. És molt bona pista, perquè els gossos, clar, no poden mentir. Jolín, la pista. Ui, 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 escolta'm, mira, abans que ens doni pistes de... Vinga, anem fora. Quants anys té, Max, l'Otto? És a ser l'Ox? 4, no, 2, no sé. 4, 3, poc, poquet. 4, 3, 2, no sé. Anys. 2 anys té. Si arriba. La Laura és la que salvaguarda el fort. O sigui, la que està al cas de tot, la que salva una possible cagada del pare o de la mare, amb la nit loca, la que sap alemany... O potser és un parany. Aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. I vaig perdut. Vaig perdut. Tens una oportunitat d'or per veure com reacciona amb cadascun d'ells. Collons, aquí ens pillaran perquè és una pista... Molt bona, jo crec. El que farem és deixar-lo anar i veure quan el crida la família si ell hi va o no. Perfecte. Et sembla bé? Sí. Vinga, va. Max, crida l'Otto. Otto. Otto. Hauria estat, Otto. En plan, jo no soc molt d'animals, però en si a l'Otto a mi em fa molt de cas. Jo li dic seu, seu, dic Otto, deixa això, ho deixa. Només que avui, no sé per què, ha fallat. El Otto odia el sol. Llavors, ell s'ha posat allà a l'ombra. Només la sombra i no volia saber de res. Fem una cosa. Us hi aneu acostant d'un amb un. Comencem per tu, Guni. Què faig? Que t'acostis a l'Otto. Oh, Otto. Hola. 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 Que guapo. Home, quan es posen així... És que ja sap que venen carícies, eh? Perfecte, Guni. Hola. Ara tu, Steffi. Mare meva, tota l'estona la mama. Aquí ja veig 2 coses clares, Steffi i Guni. Ens ha ajudat molt, o sigui que... Gràcies a tu. Apropa't, potser, Jordi, a veure ell com reacciona. Home, ara ja sé quina és la pista. Aquí s'hi acosta i es gira. Ho ha fet amb els tres, que hem vist. Sí, però a veure si ho fa amb el Max. A veure, Max. No gira, eh? Amb el Max no s'ha girat. La mi ha passat olímpicament. I no sé per què, perquè jo a l'Otto ens portem molt bé. Otto, com? Com, Otto? I ha fet 0 cas al Max i la Laura quan l'han cridat, quan s'hi han acostat. 0, 0. I això m'ha despistat molt. La posició submisa al Max i a la Laura no els hi ha fet. I jo crec que això ha sigut clau. Què? Què? Quines conclusions traiem? Això havia de ser una pista? Home, Però si m'ha despistat totalment. És que a vegades passen aquestes coses. Que et volem ajudar i encara és pitjor. Ja, home, però m'ho he girat tot. Perquè llavors, per què fa cas a l'Steffi? Si jo penso que l'Steffi és la persona infiltrada, com pot ser això? Toma. Jo mantinc que la persona infiltrada crec que és l'Steffi. Però tinc una gran incògnita, que és el Jordi. Anem pel bon camí, però no ens podem relaxar. Però no, tenia dubtes també amb la Guni, eh? Estic navegant. Semblem tots com si fóssim una família, jo crec. Eloi, wir werden gewinnen. Bueno, doncs el que... Això vol dir que has d'aprofitar la següent prova, que és una acció que t'ha preparat la família per fer amb tu.
i has de seguir observant detingudament, val? I no baixar la guàrdia. Vinga, endavant. Molta sort, que endavant. Ho faràs molt bé. Pillareu. Aquest és el punt de trobada de la família. Aquí ens ajuntem per passar-nos-ho bé i també per solucionar els problemes. Vols fer una partideta? Home, i tant. Fem un punt. Sí. Si tu el guanyes, ens fas una pregunta. Si tu el perds, et fem una pregunta. Perfecte. Som molt bons jugant a ping-pong i hem preparat aquesta prova perquè estàvem segurs que el guanyaríem tots. Preparat? Endavant. Home, però Sant Jordi, dius, aquí ens trobem, aquí juguem a ping-pong, aquí és el lloc on ens trobem, i m'ha semblat que el Jordi no tenia molta traça. No és molt bo, no. Jo diria que era estratègia. I ella ha començat a sospitar, de dir, hosti, serà el Jordi? Jordi, quants anys fa que viu aquesta casa? En aquesta casa, uns 4 anys. Uns 4 anys. 4 anys? Sí. Molt bé. Però bueno, també se la poden estudiar bé, aquesta. És una dada que després he pensat que se la podien haver estudiat bé. No? Crec jo, que he guanyat el punt. A Max. Perquè el teu pare m'ha dit que era el punt de trobar la família. Amb un misto, eh? Amb un misto, eh? El Max ha guanyat, el que passa ha guanyat amb un punt bastant ridícul, eh? Perquè ha fet un misto, i però ha guanyat, que era l'important. El que més es pica en diferència és el meu pare. I com que l'Eloi és petitonet, no s'ha pogut arribar. Ara puc preguntar jo, no? Sí, sí. Doncs la meva pregunta és, quina és la cosa més surrealista que t'ha passat en el teu programa? En el meu programa la cosa més surrealista és que va pujar el Quim Monzó i només pujar el cotxe, el primer que va fer, saps què va ser? Agafar-me dels pebrots. En sèrio? Sí. És surrealista o no, Guni? Pues, et va agafar? Doncs així va. Sí, va agafar i em va dir, hola, què tal? I li vaig dir, bé, Quim? I em va dir, sí. I li vas doncs tornar, endavant. I li vas tornar, gas. No? No, no m'hi vaig tornar. Que si és el punt de trobada de la família, per això Jordi no t'he vist molt... El meu pare amb el ping-pong l'ha cagat. Molt bla, bla, bla. Ha anat de xulo i després s'ha vist qui domina. I ell no és. Steffi! Oh, necessito més temps. Ja va, Steffi. Home! Steffi Graf! Sí, l'Steffi juga de conya. Una cosa d'allà, un matchball, però pim-pam, eh? L'Steffi amb això és bastant punyetera. I sobretot amb el servei. Ella mira cap a un costat i et posa la pilota cap a l'altre. Un sus. Va, dispara. Te veig així... Jovencito, guai, o sea, con una edad madurito, pero guai. Perdona. Què fa l'Steffi ara? Té aquí tota la família. Tens parella? Sí. Estàs casat? Sí, i tinc 3 fills. Conye. Ah, o sea, sí. No estàs llibre. No, i no sóc tan jovenet, eh? Ah? Que en farem 48, Steffi. Bona. M'ha sobtat que jugués aquest punt de seducció amb tota la família allà, amb el Jordi, amb els seus fills, no? I teòricament els seus fills. I he pensat, clar, ella vol que jo pensi que, si fa això, és que no està amb el Jordi, no? Mm-hmm. Però encara he fet una volta més, he pensat, clar, si ho fa tan evident, és que potser és això. Llavors he sospitat molt d'ella. Jo no sóc gens tigressa. Però jo crec que és pura estratègia. Aquesta família són pura estratègia. És que és molt fort. Ara, comença. Vale. Laura. Ai, Déu. Però què és això? Però si ho guanyeu al servei. No, la Laura també té bon servei, ha heredat el servei de la mare. Aquí el més fluixet és el Jordi, eh? A mi em fot una mica de ràbia, però, bueno... La meva pregunta és, quan portaràs la Marta Torné al teu programa? Doncs quan trobem allò, un forat a l'agenda, quan trobi un forat a l'agenda, cap al costat.
Sí? Molt bé. Gràcies. Bueno, Guni! Ara ja et pots preparar la pregunta a mi. Guni! Jo no. Jo no he tocat. Jo no sé jugar a ping-pong. Jo amb un llibre al jardí, eh? Tu un llibre? Sí, jo un llibre. I les plantes? I les plantes també. Si no guanyo el punt, no puc preguntar. No veig un llibre. Jo amb un llibre a la sombra estic molt millor. Home, Guni! Jo crec que ho he fet molt bé. Per què vas decidir que amb el Max no calia ensenyar-li alemany i a la Laura sí? Perquè no he decidit, no he dit que he decidit. És una cosa natural que s'ha fet, perquè algun... Home, ella, la mare, parlava més amb ella. I ella va tenir una edat diferent que ell quan van anar a Alemanya. La Guni parlava massa. Una mala sort. Què tal, família? Home, molt bé. Com ho porteu? Bé. Molt bé. Vull jugar. Home, tenim uns cracs del ping-pong, eh? Què? Explica'm, com ho portes? Bé. Vull saber. Despistadet. Perquè he començat que tenia com les coses molt clares i ara em van despistant. I al final, el cap no para de bullir, de bullir, de bullir. Vas pensant, vas pensant. Jo el ping-pong he començat a dubtar, perquè t'he entrat tenint molt clar Steffi, i el que he fet no és no eliminar Steffi, perquè m'ha passat el moment seducció, i l'he mantingut allà. I tu mantén Steffi i ja ho resoldrem quan puguis. Olé. Jo allà he fet un... Hosti, el Jordi, que no hi comptava amb ell, no? O sigui, com... Jo d'entrada l'havia descartat. Hosti, el Jordi. Ah. I la Guni ha anat mantenint aquesta... Però he pensat, hosti, és molt evident, amb una família com molt compacta, incorporar una àvia de fora, no? I he pensat... Va, és tan evident que no pot ser. Em fa molta enveja, t'he de dir, Eloi, perquè t'han preparat un dinar typical Germany. Perfecte. Oh, sí. Home. I t'agrada la cuina alemanya? Sí? I tant. Tens gana? Tinc gana. Val, doncs ara pots aprofitar una mica per relaxar-te, també vosaltres, relaxar-vos una mica, però no deixis d'observar. No, no. Que en el dinar pots veure com es tracten entre ells, vale? Això és molt important. Doncs vinga, anem de pícnic. Hosti, jo ara a l'hora de dinar vaig a per ell. Vaig a pel Jordi, vaig a pel Jordi, vaig a pel Jordi. Ups. Bueno, un brindis, no? Som molt. Com a bona família alemanya, hem preparat un bon plat alemany. La Steffi ha fet els Laugenbrötchen amb Leonabrosch. Ai. No entès res. Los Laugenbrötchen. Laugenbrötchen. És pa... Ho dic bé o no? Laugenbrötchen. No, pretzel, no pretzel. Pretzel. No tinc ni idea d'alemany, o sigui, no sé què han dit, eh? Keine Ahnung. Llavors, aquestes patates així... Això ho he fet jo. Sí, això és una típica kartoffelsalat. Bé, tinc la sensació que era un menú bastant com compartit, no? I que formava part de la seva vida. Allà me n'he adonat, precisament, que són mare filla. Allà he tingut aquesta sensació. Vols provar? Fantàstic. Sí, ara n'agafaré. No? Perquè estic molt ben situat i em fa molta il·lusió estar al teu costat. Sí? Està clar, hem xerrat amb tots i amb tu no. Perquè hi ha una cosa molt curiosa, que és que m'heu explicat només arribar que us vau conèixer amb una nit loca, a Salou. És correcte o no? Salou. Sí. I què ha passat? S'ha quedat una miqueta parat. Sí. No te'n recordes? Amb la qual cosa aquí m'ha fet dubtar i he pensat, hòstia, doncs molt probablement no siguin parella. El dinar m'ha servit per acabar d'abonar els dos sospitosos principals que tenia, una des del començament i l'altra a partir del ping-pong. L'Estefi la mantinc i el Jordi. I la Guni, que sempre plana per mi. A la Guni! Què tal, família? Hola. Què? Veig que no calles, tu, eh? No callo. Però has aprofitat també el dinar, no? Sí, home, boníssim. Què t'ha semblat? Què t'ha semblat el menjar? Kartoffeln. Keine Ahnung. Has tret alguna pista més? He fet el que he pogut. De moment, us porto una altra pista. Saps que les pistes les fem per ajudar-te, tu? Sí, i tant. Però abans amb el Loto no sé si ha estat pitjor. Pista 2. La persona infiltrada té el complex de tenir els peus lletjos. Per tant... Haurem de veure peus, no? Provem, no? Saps què toca ara, no? Veure tots els peus de la família. Exposar-se d'aquesta manera entre les olors, a saber, i les ungles, no sé. Porteu la pedicura feta? No? Doncs vinga, ara ho veurem, perquè farem la prova.
algun Juanete que tens ganes d'amagar. Anem a veure peus, no? Sí. Quin remei. Comencem per la Laura. Laura? A mi els meus peus no m'agraden, perquè els veig molt masculins. O sigui, són d'home. I a sobre tinc un peu molt més gran que l'altre. Perfecte. Jo trobo que els tens macos. Trobo que els tens macos. No sé. Max. A mi els peus no m'agraden gens. És el que més odio, totalment. Home, també són uns peus ben macos, no? Dits llargs, morenos... Crec que tinc altres coses millors que els peus. Boni. Ara jo! Va, home, a la meva edat, mai he tingut problemes realment per als meus complexes. No? Que va, jo em faig el meu cos, no vull sortir perquè em trobo lleig. No, no. Molt bé, Boni, uns peus de... bonics, d'una persona, de quina edat? 73. Qui s'ha d'ensenyar, s'ensenya. Bé, uns peus molt semblants als de la Laura, efectivament. I havia arribat a la conclusió que els meus peus eren igual que els del meu pare. És clar que si ets la mare, no? No només el nas, sinó els peus, també. Jordi! Molt bé. I avui també anava molt tranquil, perquè sabia que els meus peus agradarien. Està malament. Mai havia fet una cata de peus, no? He fet una cata de peus per primera vegada. És que, clar, vull dir, a veure, eh? A veure, eh? I llavors m'ha semblat que el Jordi els tenia més macos i he pensat, pues, els vol tenir. Encara no se'ls troba prou macos. O sigui, a mi el que no m'agraden són les meves mans. Els peus, em sento... Estic a gust amb ells. Molt bé. Crec que ja ho tinc. Crec que ja ho tinc, Jordi. És molt difícil, tio, això és molt difícil. Després de la prova dels peus, potser l'Eloi ja ensuma qui pot ser la persona infiltrada. Ha arribat l'hora de conèixer les seves conclusions a la tria de sospitosos. Portem migdia amb la família. Què et sembla, aquesta família? Veig els que són alemanys, o que em penso que són d'origen alemany, supertrempats, i el Jordi, no vull dir, pobre Jordi, que no sigui trempat, però és més calladet, no? I dius, hòstia, és el món al revés, no? Tens algun sospitós? Tens clar qui pot ser? Tinc dos sospitosos. Vale, doncs no em diguis els noms, perquè me'ls diràs d'aquí un moment, perquè primer hem de donar pas a la família. Doncs que passi la família, Ballester Hens. Eloi, necessito que em diguis el primer nom de la persona que tu sospites que pot ser la persona infiltrada. Steffi. La Steffi. La Steffi. Com un pal, ella. No m'ho ni les seies, eh? Hi ha un quadre que és un quadre molt bo i no sabia de qui era. I m'ha sobtat que una persona, sent l'artista de la família, no sapigués quin quadre era aquell. I, hòstia, des d'aquell moment... Dic l'Estefi... Ja la tenies al cap. De l'Estefi has sospitat des del bon començament. Hòstia, potser m'he enrocat allà i no n'he sabut sortir. Quin és el nom de la segona persona sospitosa de la família Ballester Hens? El Jordi. El Jordi. I que el que he notat que es tensava una mica en el Max. I allà he sentit bé. He pensat, vas bé, Eloi, vas bé. O sigui, el Jordi és perfecte, i si una cosa és perfecta, no em quadra. A què et refereixes, que és perfecte? No, que... Trobo guapo, però potser a què et refereixes? No, em refereixo a que... O sigui, tot el que explica és coherent, i per tant he dit discurs après. Jo no em veig gens perfecte. Bueno, home, una mica... No soc del montón. Tienes sus fallillos, eh? I llavors una altra cosa, té els peus molt bonics. Qui té els peus molt bonics, normalment encara els hi vol tenir més. Per tant... O sigui que l'última pista t'ha ajudat. M'ha ajudat molt. Ja està pujadet per si sol, amb 50 anys així, es veu jove i tal. Només faltava que li diguéssiu que era perfecte. Molt bé, Jordi i Steffi, de moment sou les persones sospitoses. No baixeu la guàrdia, perquè encara queda molt prova per endavant. Bueno, el Jordi ja teníem una dubte, però la Steffi... He vist l'infiltrat patint una mica i està una mica nerviós. Ara ja els he dit a la cara. Ja m'he tret un pes de sobre i els he dit, tu sou els sospitosos, i ara anem a la meva prova i a veure si en trec petroli, segur que sí. He de treure petroli.
Ja coneixem els dos sospitosos oficials de l'Eloi, però ara podrà pressionar-los una mica més perquè arriba la prova del famós. És el meu moment, és la meva prova, és una prova cal·ligràfica, perquè entenc que si sou de la mateixa família i escriviu alguna cosa, us reconeixereu la lletra dels uns dels altres. Aquí l'Eloi, home, ha sigut intel·ligent. I la frase que heu d'escriure és: la persona infiltrada té una lletra que no reconeix ningú. No mireu les lletres dels altres, que ens coneixem, eh? Els exàmens tampoc deixaven copiar. He mirat una miqueta. Una mica allò... Una miqueta. Perquè probablement no conegui la cal·ligrafia del Jordi. Ho teniu? Sí? Qui ha escrit? Veieu bé? Sí? Gireu les pissarres. La primera sembla que he dubtat més, perquè el meu germà té una lletra una mica diferent. És que jo canvio molt la meva lletra. Següent carpeta. És aquesta lletra. Un, dos, tres, girem pissarres. Omi? Sí, és àvia, no? És àvia amb alemany, m'heu dit. Si les heu encertat, les dues, tots. Anem a la tercera. La veieu bé? Sí, la veieu bé? Va. Escriviu el nom, girem pissarres. Va, va, va. Bé, encert, encert. Estava expectant de com havia fet la Laura, perquè la Laura té com a 8 tipus de cal·ligrafia diferent. Perquè jo tinc una devoció molt rara amb les lletres, amb la cal·ligrafia en si. Només descartant tinc una oportunitat, va. No es veu gaire aquí, eh? No es veu gaire, però com que us coneixeu tan bé la lletra... Hosti, tinc una opció, eh? Heu de fallar ara. Apuntat? I ara sí que es caixa o faixa. Girem pissarres. Encert. Encert, novament. Jo crec que la persona infiltrada té una lletra molt clara, sí. Les heu encertat totes. No ho puc creure. La prova que prova l'Eloi, inútil, perquè no ha servit de res. He fracassat. Però estic intentant. Les han encertat totes. Totes. Ai, que curiós, que cosa. Però, no rigueu tant, que tinc l'interrogatori. Tinc l'interrogatori. Sí, és veritat. Prepareu-vos. No sé. Jo ara l'interrogatori vaig a pel Jordi. Estic molt nerviosa. Eins, zwei, drei, Polizei. L'Eloi ha estat observant la família durant tot el dia i segur que ha preparat moltes preguntes compromeses. Comença l'interrogatori. Ah, i vosaltres des de casa estigueu molt atents perquè podeu votar el vostre sospitós o sospitosa a través de l'app de TV3. Després de l'interrogatori, tanquem votacions. Home, Goni. Hola. Hola, Eloi. Què tal? Molt bé. Quina por. Estaràs molt bé, Jordi. Preparada? Preparadíssima. El Max té un tutor o alguna tutora, no? Sí. Com es diu? La tutora del Max. És tutora o tutor? El tutor, com es diu el tutor? Ostres, ara m'has matat. És tutor? Sí. Tutora? Tutora, tutora. Ja, no em ve el cap. No, cap al nom. No. El Jordi sempre fred i distant, com tot el dia. L'escenari també acollona una mica, eh? És que estic nerviosa. L'Estefi està feta un flam. Com era el vestit de núvia de l'Estefi? Preciós. Molt maco. Com era el vestit de núvia? Blanc. Curt, llarg? Llarg. Blanc. Blanc i bonic. I què més? Quines característiques tenim? Quines coses. Perquè jo no, realment no sé quants metres de cua tenia el seu vestit. Portaves cofi? Portava com un vel. Un típic vestit de núvia, de nòvia, sí. Llarg i blanc. I hi havia un vel, tenia un vel? Sí, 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 sí. Clar. Què vau fer per celebrar els 70 anys de l'Eloi? No vam fer cap cosa especial. Res, en plan, a l'Eloi no li agradava molt. Les celebracions. Sí. Vam celebrar-lo, però no vam fer cap festa. Molt familiar, perquè la família és molt petita. Petit comitè. Era la Laura, el meu pare, la meva mare i la Omi. Ja està. Ja està. Escolta, que m'han dit que pels teus 70 anys vas fer una festassa... Sí.
Sí o no? Sí, sí, sí. Què vas fer pels teus 70 anys? Oh, bueno, per els 70 anys, de festa. Quan tu vas fer 70 anys? Sí, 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 als 70 anys, una festa gran, amb amics i família, sí, sí. On, com, quants éreu? Bueno, éramos... Però no, no massa gran, tampoc, eh? L'agonia em fa patir. Però éreu molts o éreu pocs? Molts. Bueno, als 60? Molts. Als 70? Als 70... No què sé. On els vau celebrar? Perquè als 70 se celebren, eh? A Sitges. A Sitges. A Sitges? Vaig celebrar la festa a Sitges, sí, sí, sí. El vam celebrar a casa nostra. Sí? Sí. Crec que sí, sí. Que no recordo. Sí. Segur? Sí, sí. Home, els 70 anys de l'Aguni per mi han estat clau. Però absolutament clau. Tots tenien molt clar que l'havien celebrat a Sitges i el Max no, que l'havien celebrat aquí. Vaig quasi apuntant aquí tot. Vaig apuntant coses, sí. I el nom del carrer i la casa on vivíeu abans, quin és? Sant Ignasi, número 8. Sant Ignasi. Sí, carrer Sant Ignasi. Sí, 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 sí. El carrer dels Balcons, que també es diu carrer Sant Ignasi. Carrer número 7. Ai, no, no, ara m'has pillat aquí. Començava a parar, algú parar. Cala Duana, això. Carrer Cala Duana. Carrer Cala Duana. Clar, jo m'he enrocat aquí, potser, amb una aparença física del Max i la Laura, i els he posat en un pack, i, hòstia, ara tot això, tot canvia. Moltes gràcies. Gràcies. Estefi. Ets un policia molt dur, eh? Ja pots comptar. Ok, perfecte. Vaya, vaya preguntas, eh? A mi m'ha anat fatal. Què pensaves? No, no s'entera de nada. Ah, faca. Sí, pensava molt clar que tenia un sospitós molt ferm i un altre, i ara he vist que hi ha aquí com un trio per una banda i dos per una altra que no em quadren, i tot per un carrer. M'ha sortit de l'interrogatori, amb tot canviat. O sigui, he entrat amb una idea molt clara, apostant per dues persones, i surto amb una idea totalment diferent. Vull arribar al final i vull saber com acaba tot, i perquè estic agotada. No, no estic agotada, ara estic preocupada. I el que crec és que l'encertaré. El que crec és que l'encertaré. L'Eloi ha interrogat la família i ha tret les seves conclusions. Segur que vosaltres des de casa també. Ara arriba el moment de tancar les votacions a través de l'app de TV3 perquè hem de descobrir qui és la persona infiltrada de la família Ballester-Hens. Hola, sóc Unhit. Sóc la persona infiltrada. I no m'agraden els meus peus. Són lletjos i grossos. Obre la porta de la furgoneta... I... Dic, ja està, la meva mamutxi. Encantada, oi? Que família més simpàtica. Deutschland, no? Deutschland! Una sonrisa única. Com te dius, per cert? Ah, sí, és veritat. Gunhild. Gunhild. Gunhild? Gunhild. Gunhild, sí, o Guni. Ah, la Gunhild... La... Guni. No l'havia oído nunca. No, és que és l'única persona en Alemanya que es diu Guni. És lluita i Hild és lluita. És doble lluita. I aquí estic per lluitar i guanyar. Guni, Guni. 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 La Gumi, la Gumi... No, em faltava. Li podem dir Omi. Omi? Oma. Per un és Omi. És Omi. Omi. Omi, un muti. Un muti. Hi ha hagut molta connexió. A mi mare, sobretot. I ma mare, quan ja sent còmode, no para de parlar. No nos esperábamos esto, ¿eh? Un hermano, un hijo, una mamami, ¿no? Mi mare és molt metralleta. Omi, un dimami. Pa, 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 pa. Guni, vine, que t'he de presentar un membre nou de la família. Otto, Otto. Ah, sí? Otto. Vine aquí, puja. Guni, t'agraden els gossos? Depèn, no. Normalment, no. Depèn, depèn. Hòstia, no. Hi ha gent amb 3 o 4, sí. I massa. Fan soroll i són mal educats, normalment. Vaja, vaja. És com els humans.
Sitz, Sitz. Oh! Premi! Molt bé, Otto. Jo crec que se'l farà seu. Al final li agradarà l'Otto. Crec que ens hem fet amics, sí, de veritat. Tu, on, què fas tu? Jo sóc doctor. Doctor? Ah! Genètic. Oh, molt bé. Doctor en genètica. Sí, sí, l'ho has fet molt bé, eh? Es nota, és la prova, eh? I ara treballo amb una multinacional catalana de llavors. De Samen. De tomàquets, melons i tot això. Ah, Llavors... Llavors, en alemany, és Samen, i és quan s'ha de ser... Semillas de humans, no? Tenéis hobbies? Sí. Una família molt competitiva, sí. Els esports. Oi, sí? Esportistes, sí. Ens agrada molt, sí, molt tots els esports. I el que juguem molt és a ping-pong. Uf! Però hi ha piques importants. I quin és el millor en el jugador? No, jo... Bona pregunta! Pitjor és ella. Sí. Quins homes. Home! Hem de treure aquestes fotos de família. Fora. Sí. Fora. Es pot fer? Fora, Buni. Sí. Arriba o... Sí. Es pondrà firmes a tots. No tot és tan seriós com sembla, no? Que bé, eh? Estic molt contenta de tindre una mami. Sí, no? Ella és molt expressiva. Inventa xuxo. Sí. Luego dicen que los alemanes no chuchamos. Exactament. Ai, m'agrada molt, és el meu mami. Jo també. I guanyarem demà, eh? Auf jeden Fall. Que vinen. Que vinen. Sí, molt. És molt expressiva. Laura! Recull la taula, sisplau! Com ho grita la meva filla. És una mica de bolsa, no? Insuportable. Que salga bien, eh? Ai, que xula! La idea és fer fotos, imprimir-les i penjar la Guni en algun lloc. Cuidado. No pajaré de guàrdia, no, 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 cuidado. I el Max, que està a la finestra. Has vist una foto al Max? Ui, això m'encanta. Segurament teniu molts, no? Oh, guaperas! Ríe, hombre! Molt natural. Les fotos no surto malament. Oh, m'encanta, m'encanta! Però que home m'has volgut! 100% guanyem. Sí, amb aquesta família tan competitiva, em fa molta por posar la pota. Bé, no sabem perdre, i perquè sempre guanyem. Tenim que guanyar. És una necessitat. I si s'equivoca, doncs... En traiem una mica i ja està. Wir werden gewinnen. Wir gewinnen. Ja sabeu qui és la persona infiltrada i aviat sabrem si l'Eloi també. La família Ballester-Hens viurà la resolució final després d'un dia de molts nervis, tensió i sospites. Guni, des de quan t'has instal·lat aquí? Jo només d'ahir i el cap de setmana. Vaig venir ahir i llavors com rectificat ràpid. Va, dispara el teu alemany. Tu expliques el que tots. Em costa una mica de... Ja, és que... Ja, ja. Per què vas decidir que amb el Max no calia ensenyar-li alemany? La Laura és molt llarga i ella ha pensat aquí un dels dos la cagarà i els salvo jo, no? Popiso és un molt bon pintor i dibuixant i tant. La veritat, no ho coneixia. Quin quadre era aquell? Qui té els peus molt bonics, normalment encara els hi vol tenir. I el nom del carrer i la casa on vivíeu abans? Algo para. Cara Duan, això. Carrer Cala Duan. No éreu molts o éreu pocs? Molts. Als 60? Molts. Als 70. Als 70... Per fi ha arribat l'hora que tots estàvem esperant. Hauran aconseguit enganyar la família Ballester-Hens, l'Eloi, o potser ell els ha descobert? Família, bona nit. Bona nit. Com esteu? Molt bé. Molt bé. Heu pensat què fareu amb els diners si guanyeu?
Bueno, nosaltres, com a família, havíem pensat que la meitat del premi aniria a una associació que es diu Save the Mama i que és per dones que han patit o estan patint càncer de pit HER2 positivo. Que bonic. ara que no ens escolta ningú, Uni, què tal? Bé, sí, però mica nerviosa, ara. No, però hi ha moments sempre que tu lo passes pitjor que altres, no? Hi ha altres moments que jo estava molt contenta i molt segura, però no. Ho heu fet molt bé, tots, ho heu fet molt bé. Vosaltres suposo que esteu contents amb la seva situació. Sí, sí. Molt. Doncs han estat 12 hores de molta tensió, però ara arriba l'hora, per fi, de conèixer la decisió final de l'Eloi. Així que, molta sort. Endavant, que passi l'Eloi. Hem de guanyar. Ens ho mereixem. Eloi. Què? Que sembla que faci res. Sí, eh? 10 minuts que t'estava dient, vinga, molta sort, endavant, a jugar. I ara ja arriba l'hora del veredicte. Ha arribat el moment. Ara ja no estic tan segura, eh? Ara espero, perquè jo no era sospitosa, però no sé si... Com t'ho has passat de fer detectiu? Sí, ha passat molt bé. El que passa és que arriba un moment que tens tanta informació que dius, bueno, a veure, com la gestionem bé per guanyar, perquè he vingut a guanyar. Abans de conèixer el veredicte final, necessito saber què t'ha fet sospitar de cadascun d'ells. Per exemple, comencem pel Jordi. El Jordi m'ha fet sospitar molt perquè he tingut la sensació que tenia un discurs com molt de manual, molt après. Sí. No? L'Estefi m'ha enrocat molt al començament i he tingut... Amb lo del quadre. Amb lo del quadre. Perquè, clar, saber que és l'artista de la família i no saber que hi havia un quadre molt xulo a la seva habitació, he pensat, no pot ser, no? La Guni m'ha fet sospitar molt a la seva habitació quan m'ha dit, vaig venir ahir. I dic, quan vas venir? Vaig venir ahir. I dic, home, i llavors ho ha salvat ella de seguida dient, vaig venir ahir, però vinc els caps de setmana, vinc a passar dies de festa, vinc a temporades... Del Max no havia sospitat pràcticament tot el dia fins al final. L'interrogatori? A l'interrogatori. Per quina raó? Lo de la carrer, no? Que no coincidia amb l'anterior casa... Al carrer i perquè no sabia com havien celebrat els 70 anys de la Guni. 70 anys d'una àvia, te'n recordes, de com se celebren. La Laura ha tingut la sensació tot el dia que era la que ho salvava tot. I llavors l'interrogatori també m'ha fet dubtar molt. És a dir, però molt. Arribats a aquest punt, sospites de tots. Sí. Però he pres una decisió. Molt bé, doncs arriba l'hora de conèixer el veredicte final. Doncs, Eloi, també et desitjo molta sort. Davant teu tens 5 persones, el Jordi, l'Estefi, la Guni, el Max i la Laura. Tots diuen ser de la família Ballester Hens, però això no és veritat. Així que t'he de preguntar qui és la persona infiltrada. Per mi, la persona infiltrada és el Max. El Max? El Max. Jo demano que la persona infiltrada faci un pas endavant. I fins aquí el programa d'avui. Com veieu, avui la família ha aconseguit enganyar el nostre convidat i s'emporten els 5.000 euros de premi que es queden aquí a Cabrera. Nosaltres ens acomiadem, us esperem en el proper programa, que encara ens queden moltes persones infiltrades per descobrir. Bona nit, guten Nacht. Hem guanyat! Ai, l'he passat molt bé com a persona infiltrada. L'he passat molt bé i cada vegada millor. Molt bé, la Guni. És una crac. Soc la Guni. Les meves amigues dic, però tu, boixa, per què vas així? I dic, sí, vull fer-ho. Cada vegada deia, mira, em sembla que pot ser la Guni, que pot ser la Guni, però l'anava descartant, l'anava descartant. Sí, i lo de l'aniversari deia, dels 70 anys... Que no pot ser que haguéssiu caigut de dir, hòstia, com va celebrar els 70 anys. Ha sigut pura coincidència, que coincidim bastant. Intuïció, intuïció. Tu m'has fet un triple, però net. Saps els que entren netes? Ai. Un plaer. Parlant, ella diu a Sitges, al carrer Sant Ignasi, i ells van dir... Ostres, nosaltres també vam viure a Sant Bé. Jo vinc a Sitges al mateix carrer. Home, sí. Superorgullós i formem un gran equip.
arrels germàniques i esperit madrid. Tu ja saps, sempre estàs convidada a casa. Gràcies. Això ha sigut molt guai conèixer. Ai, fantàstic. Gràcies.